Manresa recordarà de manera permanent l'arquitecte i urbanista manresà Quico Mestres Angle amb un espai a la Torre Santa Caterina. Aquesta zona, que portarà el nom d'Espai Quico Mestres, ha estat impulsada per una comissió de familiars i amics que ha rebut el suport de l'Estudi d'Arquitectura Batlle Roig i de l'Ajuntament de Manresa, que s'encarregarà de les obres de construcció. En nom de la família i en nom propi, donant les gràcies, però sincerament, per aquesta oferta tan generosa de l'Ajuntament i tan encertada. És una oferta que realment crec que no ens podíem esperar, perquè sempre esperes una oferta com més estàtica, i en canvi doncs va ser una oferta que ens va agradar moltíssim des del primer moment. Ens va agradar la iniciativa de voler reconèixer i recordar el Quico, i també el fet de que poguéssim intervenir nosaltres i els seus amics i companys i col·legues a anar definint el que podia ser aquest memorial i aquest espai de record pel Quico. Jo crec que un cop hem vist el projecte encara està més clar que tot això sembla un somni, que crec que aquest projecte se l'hagués fet ell mateix. Crec que el subscriuria al 100%. Traspassat el 2013, Mestres és l'autor del primer Pla General d'Ordenació Urbana de Manresa de l'època democràtica i és considerat un referent en l'àmbit de l'urbanisme a Catalunya, amb especial incidència a Manresa i a Sabadell. Impulsor d'una transformació urbana innovadora, va definir el model de ciutat que avui encara és vigent. Per això, l'homenatge que la ciutat de Manresa li havia de fer havia de ser també especial. No sabíem com. El més fàcil és pensar en un carrer, és pensar en una plaça, en un equipament, però probablement no hi ha cap plaça, cap carrer, cap equipament que exemplifiqui de la manera que nosaltres volíem aquest honor que li volíem fer al Quico. Per tant, ens va semblar que podríem pensar d'una altra cosa. I per tant, ell que va estudiar, observar, pensar, dibuixar tantes vegades la ciutat, que la va explicar també perquè va ser un gran pedagog, ens semblava que el millor reconeixement que podíem fer-li és crear un espai justament des del qual es pogués observar, pensar, estudiar, explicar, interpretar la ciutat. I quin espai més bonic i que exemplifica més tot això que l'espai de la Torre Santa Caterina. L'espai d'homenatge que s'ha dissenyat envolta la Torre de Santa Caterina amb una estructura que dibuixa una lletra Q de Quico i que s'organitza en forma de recorregut circular. Es reconeix com un mirador del territori, però també com un observatori de la ciutat i com un espai de record i reconeixement a Quico Mestres. Que sent un espai, una intervenció tranquil·la, recollia una mica tots els inputs que se'ns havien donat, no? D'una forma que crec, abans em comentaven que sembla que li podria ser que li agradés al Quico, i que sense ser allò molt excessiu, en canvi ataca tots els temes explicatius, didàctics de la ciutat, de mirar el paisatge i finalment de recordar-lo. Quico Mestres i Angle va morir el 18 de maig de 2013, pel que l'any vinent es complirà el 10è aniversari de la seva desaparició.